Direcció, bon dia. Eva, sóc Aaron. Vull comentar-te un desajust que he trobat en els 2 últims anys de la comptabilitat. Serà millor que se n'ocupe Sergi. Conta-li tot el que no quadra. Per què, Sergi? Algun problema? No, cap. Aaron? M'envia Eva. M'ha dit que em dones l'arxiu del balanç, que ja revisaré jo les errades. Crec que no són errades. Què vols dir? No sé. Tu m'ho diràs? Tranquil, seràs el primer en saber-ho. Fins demà. Fins demà, corazón. Aaron. I has donat a Sergi tot el que t'he demanat? Segur que farà un bon treball. Adéu, Eva, fins demà. Ei, com ha anat? Ha anat tot bé? Què et passa? Sergi, està solucionat? Sergi, què ha passat? No ho sé. Tu m'ho diràs? Aaron? Aaron, què li ha passat a Sergi? Res.
Està... perfectament. No es pot dir el mateix del meu cotxe. Què vols? 50 milions. 50 milions a canvi, Sergi. No. Haurà de ser ràpid, Eva. Tinc un cotxe cremant a la porta de casa i un tio que m'ha intentat matar. Necessite temps. No entens? Ja se senten les sirenes.